hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'incendi de la Pobla de Massaluca està controlat des de primera hora d'aquest divendres. El foc es va originar durant el matí de dijous i el mateix vespre els bombers ja el van donar per estabilitzat. El cap de la regió d'emergències a les Terres de l'Ebre, Ricard Expósito, ha explicat que els mitjans aeris que han participat en les tasques d'extinció han facilitat l'optimisme del cos de bombers. Expósito ha recordat que les Terres de l'Ebre tenen un índex de risc d'incendi molt alt. Hem de considerar que aquest incendi es produeix a la zona de Terres de l'Ebre amb un índex de sequera més alt. La resta de Terres de l'Ebre està amb molt bon contingut d'humitat de la vegetació, però la més crítica és la Terra Alta i el nord de la Ribera d'Ebre, pues, just on ha anat a petar aquest incendi. El foc ha cremat una superfície de 63,27 hectàrees d'un potencial de 1.200 si el foc hagués acabat entrant a la comunitat d'Aragó. Els bombers asseguren que l'incendi hauria pogut ser pitjor per les tempestes seques que estaven previstes. Durant l'incendi patíem per no sofrir els efectes de les tempestes que vam tindre ahir, com vam poder veure molts de vosaltres, perquè això ens hagués fet que el comportament de l'incendi hagués sigut més erràtic i hagués posat una mica en crisi el dispositiu per temes de seguretat. Això, com heu pogut veure, les tempestes s'han desfet molt ràpidament, just abans d'arribar a la zona de l'incendi. Tot i que inicialment el comportament de l'incendi es preocupava una mica perquè el comportament era molt intens, donat que la vegetació ho facilita, ens estem molt contents d'haver assolit l'objectiu de que no ens salti primer cap a Aragó i en segon lloc pues, aquesta estimació del potencial que podria arribar a cremar a Catalunya l'haguem pogut reduir. El cap de la regió d'emergències de les Terres de l'Ebre ha destacat la col·laboració entre els bombers de la Generalitat i els de l'Aragó. Durant el potencial del foc han treballat 155 dotacions entre terrestres i aèries. Ara segueixen treballant encara 15 dotacions i se segueixen fent tasques d'inspecció i revisió del perímetre. En total hem treballat amb 115 bombers, al voltant dels 20 vehicles d'aigua. També hem tingut el suport dels mitjans aragonesos, amb 28 entre esquadres forestals i mitjans aeris. Hem tingut en total 14 mitjans aeris que han vingut de la part catalana, dels quals n'hi havia dos que també eren del Ministeri, i de Catalunya i d'Aragó en teníem 3, més 2 hidroavions del Ministeri. L'alcalde de la Pobla de Massaluca, Antoni Ferrer, ha explicat que el foc ha fet desallotjar una trentena de persones d'un càmping i els han allotjat provisionalment a un pavelló municipal de Falló. Tot i això, al vespre ja hi van poder tornar-hi. No tinc constància i no sé, ignoro totalment si hi ha hagut danys o no hi ha hagut danys. Jo he parlat amb ells al moment en què havia començat l'incendi, estaven allà tots molt atrafegats, que estaven remullant la vora al càmping i tot. No sé si ha passat danys, espero que no n'hagi passat cap. I els han pres al poliesportiu de Falló, al pavelló de Falló. I ara tan aviat com podré, doncs, me ficaré en contacte amb ells. A hores d'ara s'ha obert la circulació de la TB7411, però es manté el tall de la TB7231 a la Pobla de Massaluca. A més, s'ha reobert la circulació en ambdós sentits de la línia ferroviària Reus-Saragossa, la R15.